Bona tarda, benvinguts com cada dimecres a l'Altra Veu a Ràdio Molins de Rei. El programa d'avui és molt especial per a nosaltres i farem tot el possible perquè també ho sigui per vosaltres, els i les oients que ens acompanyeu habitualment. D'entrada, anunciar-vos que us saludem des de l'Ateneu Molei. Avui estrenem el cicle de Músiques Invisibles, una proposta que organitzem la gent de l'Altra Veu i de l'Ateneu Molei i que vol apropar la cultura i la música en directe als molinencs i també a la gent de la comarca. Des que has tret el cap al balcó fins que has baixat a afluixar el baldó, ha tingut 3 crisis de govern, s'ha instal·lat el pànic als parquets. El cicle de Músiques Invisibles és un cicle que neix de l'Ateneu Molei, d'una assemblea de socis en què els socis demanen en part que hi hagi una música diferent de l'habitual de la que es programa, i d'altra banda també des de l'Altra Veu teníem ganes de potenciar la música en directe. Vam ajuntar les dues idees d'Altra Veu i del Molei i ha acabat sortint aquest cicle de Músiques Invisibles que el que pretén és difondre música en directe en un dia entre setmana, els dimecres, aquí a l'Ateneu Molei, i a més fer-ho lligat amb la ràdio i amb altres col·laboradors. Unim l'Ateneu i l'Altra Veu i des d'aquí a l'Ateneu Molei fem una hora de programa. És l'hora habitual del programa de l'Altra Veu, que és els dimecres de 8 a 10. Doncs de 8 a 9 fem el programa des d'aquí de l'Ateneu amb els nostres col·laboradors habituals, fent seccions, fent una petita entrevista amb el músic que tocarà després, i a les 9 de la nit, 9 del vespre, el grup o músic comença a tocar. Fumaves darrere una revista, són massa domicilis de moure tots els mobles, receptes italianes, és massa temps amb obres, i quan va sortir el sol després de 4 dies cap molt a dins les cançons i descriure coses no el menys superficials que pugui o una mica, perquè penso que a vegades precisament quan busques més a dins és quan també pots arribar a compartir més coses amb la gent en aquell aspecte també seu interior, no? Que tampoc es veu, no? I que tampoc moltes coses que ens passen a tots que no les veiem en el dia a dia pràcticament, però que a tots ens van passant. I en aquest moment apareixen un trombonista, un trompetista i un saxofonista amb boles tots i comencen a donar voltes a l'entorn del jacuzzi tot fent pararararara pa pa pararararara pararararara pa pa pararam pararararara pa para pa pararararara pararararara pa pa pararam. L'espai és idoni per fer aquest tipus de concert i em sembla collonut que hagueu pogut ajuntar a l'espai la idea, no? I el cicle segur que funcionarà molt bé, i a més també estic bastant d'acord en fer-los entre setmana, perquè crec que està bé que hi hagi propostes de vespre d'això de les 9, de 9 a 10, no? És a dir, per sortir tranquil·lament un dia, veure un concert, anar-lo a escoltar, i no necessàriament sortir per sortim i a veure què trobem, sinó perquè la gent busqui el concert i vagi i descobreixi coses que estan molt bé. El cicle el comencem avui, que és 14 de març, un dimecres, el repetirem un cop al mes. La següent actuació serà l'11 d'abril, la següent el 2 de maig, el 30 de maig, en principi hi haurà 2 al maig però una serà gairebé juny, i al final acabarem el mes de juny per fer una valoració de com ha anat. Si la gent ha respost bé en aquest cicle, el que faríem seria reprendre al setembre, doncs cuidant aquests detalls que no hagin anat bé. Jo ens corquem per dins, jo ens corquem per dins, tu i jo ens corquem per dins, tu i jo ens corquem per dins. Gràcies.